L'any 1965, quan Cristòfol i Viladot presenten Nou Pla Poemes, un llibre que s'imprimeix a Gramunt amb l'ajuda de Gaspar Vicens, que després tindrà un paper fonamental amb les edicions de l'Operdal, va posar de cop a Gramunt al mapa. Viladot fins al moment potser tenia una vessant més d'escriptor, d'assagista, de fer ressenyes a la premsa, i en el moment que col·labora amb Cristòfol es posa en un mateix nivell creatiu. Cristòfol, l'artista, amb Viladot, el poeta experimental. El poeta experimental perquè amb les seves investigacions amb la poesia experimental va generar l'any 60 una sèrie de poemes que es diuen Llaürt, que són uns poemes que aprofiten tot l'espai en blanc de la pàgina, trenquen una mica els formalismes, els convencionalismes de la poesia tradicional i s'immergeixen dins d'aquesta publicació combinant i dialogant amb les peces de Cristòfol.